València és una ciutat cosmopolita, on aplega gent de tots els llocs. Gent que s'interessa per la nostra cultura i amb orgull la mostrem. És una ciutat perfecta per anar en bicicleta. Una ciutat verda, moderna. Una ciutat d'història. Si fem camí cap al nord de la ciutat, trobem la Via Xurra, per al gran jardí d'Europa, que és l'Horta de València. A només a uns quilòmetres de la ciutat respirem la terra, la tradició, el treball del llaurador. Meliana és el meu poble, un poble amb un gran patrimoni històric, eclèctic i modernista. A 6 quilòmetres de la gran ciutat apleguem a ma casa, la barraca. Amb orgull disfrute presentant la nostra terra, la nostra gastronomia. Una experiència completa, autèntica, collint en l'horta, disfrutant dels animals, riguent-se, passant-se un bon rato. Tocant els productes i sentir el tacte i l'olor. I mostrant els costums, la història dels meus avantpassats. Cuinant la nostra paella anyella, a poquet a poquet. Vos convide a visitar la barraca de Toni Montoliu i passejar en bicicleta per al gran jardí d'Europa, que és l'Horta de València. En Meliana. Visca València!